D'acord. Anem a veure el concepte de conseqüència lògica. El símbol és aquest, d'implicació, implica. Aquesta expressió és una expressió del metallenguatge que ens diu que aquesta fórmula implica aquesta altra. No? Si diguéssim alfa i beta, que alfa implica beta, que beta és conseqüència lògica d'alfa. Això significava que per tota expressió, per tota assignació que faci vertadera a alfa, llavors també farà vertadera a beta. O dit d'una altra manera, no pot passar que si una assignació fa vertadera a alfa, llavors que faci falsa a beta. Si això passa, llavors no és conseqüència lògica aquesta fórmula d'aquesta. Per tant, implicació o conseqüència lògica vol dir que no pot passar aquest cas. No pot passar que si les premisses són vertaderes, la conclusió sigui falsa. Si ens fixem, aquesta fórmula l'havíem vist quan explicàvem les taules de veritat, no? Vam fer totes les assignacions per mirar aviam què ens donava. Clar, la idea és, ara mateix encara no tenim, allà teníem amb el condicional, d'acord? Però ara encara estem fent servir de moment l'expressió del metallenguatge, conseqüència lògica. Nosaltres ara voldrem demostrar això i ja veurem com ho fem i farem servir la mateixa expressió però amb el condicional, que ja serà una fórmula de la lògica proposicional. Però ara de moment només estem plantejant el problema. D'acord? Voldrem mostrar que si aquesta fórmula és vertadera, si l'assignació fa aquesta fórmula vertadera, llavors també farà vertadera aquesta. Això significa que si les premisses o l'antecedent o alfa és vertadera, llavors no pot passar que el conseqüent, la conclusió, sigui falsa. D'acord? Però compte, aquí hi ha una cosa important. Pot semblar que intuïtivament, si per exemple l'alfa és falsa o les premisses són falses, que llavors la fórmula ja no impliqui a la conclusió que sigui falsa, però això no és així, L'únic que no pot passar és que l'antecedent sigui vertader i el consegüent sigui fals. Però sí que pot passar, per exemple, que les premisses siguin falses i que la conclusió sigui falsa i encara, si no existeix això, si això no existeix, suposem ara que no existeix això, suposem que no hem trobat aquest cas, i tenim que les premisses són falses i el conseqüent és fals, encara la fórmula pot ser conseqüència lògica de l'antecedent, d'acord? O també pot ser que l'antecedent sigui fals, el conjunt de premisses de l'antecedent siguin falses i que la conclusió sigui vertadera. Això encara ens permetria que beta fos conseqüència lògica d'alfa. Això no és problema. La nostra definició del condicional no ens ho prohibeix, això. D'acord? I, evidentment, el cas intuïtiu és que si això és vertader, si les premisses són vertaderes, llavors les premisses també han de ser vertaderes. Però compte que la idea aquesta que les premisses, si les premisses són vertaderes, la conclusió també ha de ser vertadera, i llavors la implicació serà vertadera, no vol dir que quan les premisses són falses i la conclusió és falsa, o quan les premisses són falses i la conclusió és vertadera, que no sigui conseqüència lògica. Això són casos perfectament permesos, d'acord? Per tant, si passa això i passa això, quan analitzem les assignacions, totes les diferents assignacions que poden fer la fórmula vertadera o falsa, si passa això no hi ha problema. Això ens diu que la fórmula aquesta beta és conseqüència d'alfa, no hi ha problema, que alfa implica a beta, mentre no passi això. En el moment que passi que hi ha una sola assignació que fa vertadera a alfa i falsa a beta, o vertadera a les premisses i falsa a beta, o vertadera l'antecedent i falsa el conseqüent, llavors sí que direm que no es compleix la implicació en general. Tan sols hi hagi un cas que no es compleixi, direm que no implica, perquè no hi pot haver cap possibilitat. Perquè alfa impliqui beta, no ha d'haver-hi cap possibilitat que alfa sigui vertadera i beta sigui falsa. És important perquè això té a veure amb el funcionament del condicional. Hi ha condicionals que encara que siguin falsos les premisses i
les conclusions, encara voldríem dir que la idea de condicional, el concepte de condicional és vertader, no? Perquè el que expressi volem permetre que sigui vertader. Per exemple, si Hitler va néixer a Ripoll, fals, llavors Hitler seria ripollenc, fals, d'acord? El condicional seria fals, però és veritat que si hagués sigut el cas que hagués nascut a Ripoll, sí que hagués sigut ripollenc, o sigui que el condicional en realitat és vertader. Si Hitler hagués nascut a Ripoll, llavors seria ripollenc, d'acord? Si hagués sigut tot això veritat, seria veritat, o sigui, l'idea del condicional no és mentida, el condicional. Si hagués nascut a Ripoll, seria ripollenc. Passa que no hi ha nascut, o sigui, l'antecedent és fals, i Hitler no era ripollenc, el conseqüent és fals, en aquest cas, però el condicional és vertader. O, per exemple, en el cas, si Hitler hagués nascut a Ripoll, l'antecedent seria fals, d'acord? I, per exemple, si el conseqüent fos si Hitler va néixer a Ripoll, Hitler va ser europeu, que va ser europeu, Hitler és vertader, per tant el conseqüent és vertader, beta seria vertader, i aniria amb l'antecedent fals, perquè Hitler no va néixer a Ripoll, l'antecedent alfa seria fals, però el condicional seria vertader. Si Hitler hagués nascut a Ripoll, Hitler seria europeu, és veritat, el que expressa el condicional, independentment que sigui fals, que al final no hi va néixer, d'acord? La idea del condicional és que captura tots aquests significats, no? Aquests tipus de condicionals que fem servir en el llenguatge natural també els vol capturar, la definició de condicional, però són més antiintuitius, no? Però la qüestió és que quan es dona això, premisses falses, conclusió falsa, premissa falsa, conclusió vertadera, també encara hem de permetre que hi hagi implicació lògica entre les fórmules, d'acord? I després tenim el cas que entenem més intuïtivament, és que si Hitler va néixer a Alemanya, vertader, llavors Hitler va ser europeu, vertader, i el condicional vertader. Però que tinguem en compte això, que l'únic que no pot passar és que les premisses siguin vertaderes i la conclusió falsa.